Ja s'acosta la revetlla de Sant Joan. I si faig una coca? He trobat a internet una recepta que sembla fàcil de fer. Necessito farina, llevat, llet, sucre, ous, mantega, una llimona, pinyons i fruita confitada. Crec que amb aquest motllo me'n sortiré. I aquest paper especial perquè la coca no s'enganxi a la safata del forn. Primer, poso el forn a uns 180 graus. I mentre es va escalfant, poso en un bol la farina, la llet amb el llevat, un ou, mantega, sucre i la ratlladura de la llimona. Ho barrejo tot bé i estiro la massa. Ara la poso a la safata del forn, a sobre del paper especial perquè no s'enganxi. Només falta pintar-la amb un rovell d'ou, col·locar les cireres i els pinyons, una mica de sucre i tapar-la amb un drap de cuina. 10 minuts i al forn. Com que ja està ben calent, en 20 minuts tinc la coca a punt. M'ha quedat bé, oi? I si no teniu temps, també podeu comprar a Condis la coca ja feta. Més fàcil, impossible!